Agafarem munició. ¡Necesito ayuda! Anem a curar un estrany. ¡Sin munición! Hem vist com Deja lo que sepas. el so de com ressonen les bales a dintre d'aquesta estructura metàl·lica és brutal, està molt ben aconseguit. ¡Mierda! ¡Recuerdo! Te aplastaré de costillas. M'acaben de matar. Bé, continuem. Han pasado por la compuerta hidráulica. Negativo. Aguantaremos aquí hasta que lleguen los refuerzos. ¡Enemigo! Oh, que bo, que bo. Això ha estat molt bé. Les granades sembla que fan estralls i fan trencadissa, però aquí han trencat alguna cosa, però no sabem què, perquè no hi havia res. Sembla que han fet una primera fase de neteja. ¡Disparad! ¡Fulminadlos! ¡Fulminadlos a todos! ¡Dios! ¡Nos atacan! Pujarem a dalt, que sempre s'està millor. El control dels sticks i tal està força bé, respon molt bé el que fem. El DualShock 3, el tema de la vibració també està ben tractat.
procés de les armes quan disparem. No sé si heu vist que quan retens la granada et surt un indicador i saps el temps que et queda perquè exploti. Perdoneu la comparació, però com en el Gears of War pots disparar estant amagat i apuntant, o bé disparant directament sense apuntar. Necesito ayuda. Si premem el stick